vaig acabar els estudis de l'enginyeria agrícola, havia de fer un treball final de carrera i com que els estius sempre anava a Falset, doncs vaig pensar, bueno, si he de fer un treball, que sigui un treball del vi. I llavors a Porrera, que era, hi havia unes grans tines d'aquelles de ciment, anava agafant mostres i així va començar la història. Estant a Falset per fer el treball de final de carrera sobre els llevats que fermentaven el vi, de Porrera em vaig trobar amb el Josep Lluís Pérez i la Montse Vejero, això era el 85. Just havien començat a l'especialitat d'enologia i viticultura, que era el primer cop que s'aprovava a nivell de formació professional a Catalunya. I que em van dir, bueno, doncs podries donar mentre unes classes de viticultura, i així va començar una mica la meva trajectòria, no? Vaig estar 4 o 5 anys a Falset i venia pues, una mica de coquet per fer una investigació, per fer una tesi doctoral. I llavors doncs, me vaig trobar començant la tesi i començant la docència a la universitat. Amb això van passar 5 anys i el 93 vaig llegir la tesi doctoral i després doncs, bueno, vaig trobar com lliure per poder seguir amb les meves inquietuds. Llavors doncs, vaig pensar, se poden organitzar cursos de TAS, me van apoiar els de la Fundació de la Universitat Rovira i Virgili i allí a les Clarisses. Vam començar a fer, doncs, com a organitzar com a 3, 4, hasta 5 i 6 cursos per any. Una altra etapa que recordo amb molta, no?, molt entranyable, que era, doncs aquí estem aquí a la finca de Constantí, de Mas dels Frares, que la temporada que vaig ser directora d'aquí de la finca, clar, era com fer que això funcionés com una mini-empresa, no?, perquè els alumnes poguessin, a part de fer les pràctiques, que ja feien les pràctiques, traguessin més de 2 vins, no?, perquè només es feien 2 vins, molt poca producció. La Diu Tarragona ens va anar apoyant amb el fet aquest de produir els vins. En classes de viticultura, no?, a l'Escola d'Enologia, eren només 2 alumnes el primer any, o 3, els 2 o 3 primers anys. En canvi, en 10 o 12 anys se va arribar a l'equitat, se va arribar amb un 50%, no?, d'homes-dones. Avui en dia, que en qualsevol fira de vins que pugueu, no?, assistir, pues, les dones estan ocupant tant llocs d'enòlegs com de sommeliers, com de comercials. L'expansió internacional que hi ha hagut també dels vins catalans i d'aquestes denominacions d'orígens que dèiem d'aquí, de la província de Tarragona, doncs ha fet un efecte multiplicador en el sentit aquest de les reconeixement de les feines de moltes dones. Jo diria que tot aquest reconeixement de la dona ha anat també lligat a les empreses familiars, a un tipus d'empresa, o sigui, de mitjana empresa. El que són les empreses grans, encàrrecs, com podríem dir també polítics, per dir-ho d'alguna manera, és un tram que no s'ha arribat. La viticultura i l'enologia van lligades. I les dones, doncs, no ho sé, moltes d'elles han sigut les capaces de lligar aquests aspectes. Moltes d'aquestes dones, els aspectes de camp, de decisió, i el tas de baies al camp amb la decisió i llavors el celler. Recentment vaig rebre la distinció de filla predilecta de la ciutat de Tarragona i la veritat, quan ho van notificar va ser algo que em va sorprendre, una cosa que em va sorprendre molt, va quedar parada i després vaig pensar que era algú molt gran, no? El món no te l'acabes mai dels vins perquè hi ha moltes varietats, però en cada lloc donen un producte característic, diferent, personal. Llavors, els vins millors són els que veus amb la millor companyia. I també diria que aquells vins són els que a tu t'emocionen, no?, i te porten al lloc on han estat fets, no?, la terra. I a Tarragona caldria afegir que, com que estem al costat del mar i els romans ja van crear allí l'amfiteatre, diríem que els vins són mar i llum.